L'Ajuntament d'Almussafes reduirà el seu deute a la meitat gràcies a l'amortització anticipada de 5 dels 6 préstecs signats amb diferents entitats bancàries, el que suposarà quasi 2 milions d'euros. Com el remanent que tenim és un remanent molt important de més de 8 milions d'euros, doncs hem decidit amortitzar tots els préstecs que teníem, ne teníem 6, tots menys un que té un derivat financer. Això vol dir que a dia d'avui i quan ja s'aprovi definitivament en el pròxim ple ordinari, que serà el ple de maig, pues haurem amortitzat tots els préstecs que tenim, dels 6, 5 quedaran amortitzats. Aquesta operació serà possible gràcies al vistiplau d'intervenció municipal, que en un informe confirma que la iniciativa és viable. Des de l'inici de la present legislatura, mitjan 2015, el govern municipal venia amortitzant una mitjana de 600.000 euros anuals, per la qual cosa, sumant aquesta nova amortització, el deute viu del consistori se situarà en 3.800.000 euros. Ens quedarà un deute aproximadament de 3.800.000, però quan entrarem a governar tenim un deute de 8 milions d'euros. És a dir, hem reduït el deute a la meitat, al 50%. Va traduir-se en que els veïns d'Almussafes van tindre la meitat de deute que tenien de quan començarem nosaltres a governar. Va traduir-se que això permetrà no pagar tants interessos i no tindre que especificar aquests interessos dins del que és el pressupost municipal cara al 2019. Això ens va permetre continuar inclusive anant més allà en les inversions que tinguin que fer i sobretot apostar més encara per polítiques socials i d'ocupació. González ha explicat que aquesta operació no afectarà les inversions presents ni futures, entre les quals cal destacar la reforma de les piscines. I anem a tindre 2,3 milions d'euros per a fer inversions. Si no passa res, la meitat de maig anem a fer un ple en el que portarem les noves inversions financerament sostenibles que anem a fer en el poble i entre elles bueno, pues està la construcció d'un nou camp de futbol 11, està també la remodelació de la segona fase de les piscines, hem començat perquè la reforma de les piscines són tres fases, anem a fer primer la piscina xicoteta, que té que estar acabada abans de que s'obriguin ara cara a l'estiu, farem després d'estiu la segona fase, que és la piscina mitjana, i després ja pues, farem l'obra de la gran. Anem a fer tota una sèrie d'asfaltats de carrers, de la ronda... Serà el pròxim dijous, 3 de maig, quan el ple de la Corporació Municipal d'Almussafes aprove de manera definitiva l'operació d'amortització de deute.